Ara estem en una punta de cova, diguem. A l'altre lloc. Si nosaltres hem d'anar cap aquí a l'esquerra, doncs... Si nosaltres hem anat cap aquí... aquí. Hòstia, la muntanya aquí és super dura. Això són les cernes, no? Sí. Sí, sí. Però ben rostit, no? Hi ha diferents porcs que hi ha. A veure, miraré la foto i veuré quina és. Pues... No te vas a tirar allí al valle. Valle de Cima. És un altre nom, aixapi. Aixapi. Ah, mira que bé, home, doncs, mi cara. Sí, de fet, mare. Mini. Clar, aquí altres vegades cau més el xorro. Què? Què hem fet? Home, clar, eh? Una foto? Ah, mira, més endavant hi ha una altra, cert. Cap allà. Em recordo les platges.
colonial.